Bueno, ara té un bon sabor de boca, no? Però quan me la van donar no la desitjàvem saber. 48 hores després de perdre la final de l'Europeu Sub-17 contra Alemanya, aquesta medalla de plata té millor gust. El partit va acabar 0-0 i l'O es va decidir als penals, amb la mallorquina Cata Coll sota pals. El partit era nostre, el partit era dominat per Espanya i van tenir mala sort dels penaltis, que al final Espanya la pressió li pot i me'l va posar la pressió i els penaltis per nosaltres són el pitjor. Pensaven que aquest era el nostre any, però bueno, ja si hi ha un altre. A la República Txeca, la portera del Collerense ha estat titular indiscutible. Sí, ja perquè confien en jo i estan segurs jo de diversos pals, però bueno, és veritat que molt contenta per jugar tots els minuts. Era una cosa que jo somiava cada vespre, però mai m'havia imaginat arribar on estic ara. Aquesta plata Cata Coll la posarà al costat de l'aconseguida a l'Europeu de Bielorússia i del bronze del Mundial de Jordània. El meu objectiu és aconseguir una medalla d'or, no? Perquè crec que tots els anys que he dut jugant mai he aconseguit guanyar una final i jo crec que ja toca guanyar una final. I ni aquesta mala sort li farà canviar el 13 de la camiseta. Encara que perdi final i tot, no canviaré el 13 perquè, com he dit, sempre les coses bones que me passen, personalment, sempre me passen dia 13. La 13 del Collerense creu que li ha arribat el moment de fer un vot. Si me dones l'oportunitat d'anar a jugar fora, pues no crec que la rechaci, perquè al final sí ja se queda petita. Ofertes no n'hi falten i és el moment de meditar-les.